contestar-me un senyor que ha trucat a primera hora, que havia deixat el cotxe ben aparcat amb el carnet d'invalidesa i l'han multat. Bueno, nosaltres ens hi hem trobat també. Nosaltres era normalment al carrer Padilla, en Provença, que jo tinc una amiga i la meva filla moltes vegades em baixa. I no la trobàvem mai a la persona. Ens van dir que era una noia. No la trobàvem mai a la noia aquella, però ens deixava la multa. Recorríem i que no. Llavors la meva filla ho donava al RAC, i el RAC, la veritat és que amb els seus clients es porta molt bé. Però no va haver-hi manera. Fins que a la tercera vegada la meva filla agafa, escriu al síndic de Greuges i aquí va acabar la història. O sigui que amb una carta al síndic n'hi va haver prou. I tant. Clar, és que a més, ella ho pot demostrar, perquè aquella noia a l'atestat posava que era falsa. Que carai, com era falsa, si és de la 11. Bueno, que la dona l'Ajuntament, la Generalitat, el que sigui, no? Però vull dir que és vàlida, amb l'acreditació de la 11, és que veuen que... I jo deia, la llàstima que aquesta persona, quan passi, no em veuen a mi sortir del cotxe, que llavors diria, sí, és normal, no? Però ja dic, si veu que no li tornen ni així, no li tornen la multa i insisteixen, el síndic de Greuges, i aquell senyor ho va arreglar-ho tot. Ja mai més. El que passa que ara ja nosaltres de per si agafem i deixem el cotxe a l'entrada de Barcelona i llavors anem a metro, perquè no tornis a trobar amb aquesta dificultat, no? No, esclar, i tant. Però bueno, si això li serveix a aquest senyor, que ho faci. No, i que pot ser molt útil a molta gent. Home, esclar, és que, mira, ho pagues perquè mi dius, bueno, no sé si són 30, 60, és igual el que sigui, ho pagues per no tindre que recórrer amunt i amunt altre, perquè la Glòria havia anat a recórrer i amb finestreta. No. O sigui, aquesta senyora diu que és falsa, Carai, miri-la. Sí. Ensenyant-li la targeta i tot, no va haver-hi manera, fins que es va acabar així. I ara, si alguna vegada baixem la Glòria per no fer-me caminar, que afortunadament jo puc caminar, però per no fer-me caminar i anem, dic, almenys que no passi aquella noia, bueno, senyora, o és igual, que sigui senyor, senyora, noia o noia. Però vaja, baixem poc a Barcelona, però a 3 vegades seguides ens va passar el mateix. I li van arreglar. I a veure si aquest senyor pot fer alguna cosa. Doncs, Jacqueline, gràcies i molt bona nit. Bona nit. Another summer day has come and gone away from Paris or Rome, but I wanna go home. El gran Michael Bublé, que també ens acompanya aquesta nit, en el qual ens n'anem ara mateix cap a Girona. Allà hi saludem a la Carme. Carme, molt bona nit. Hola, molt bona nit. Doncs tu diràs. És en relació, hi ha hagut una persona al començament del programa, una senyora, que volia saber sobre les incapacitacions, jo he entès incapacitacions civils, però estic veient que les contestes que li donen parlen de les invalideses o incapacitats permanents, que són pensions que dona la Seguretat Social, i no tenen res a veure una cosa amb l'altra. Res. Les incapacitacions civils els declara els jutjats de família i treuen tots els drets civils a la persona que és declarada incapaç, amb la qual li han de nomenar un tutor, perquè si no aquella persona seria indefensa davant de la societat. Aquesta persona, els seus béns, si és que en té, els hi ha d'administrar un altre. No pot tenir comptes corrents, no pot treballar ni cobrar sous, no pot, si tenia dret a una pensió, cobrar-la per si mateix, no pot comprar ni vendre ni llogar els seus propis béns. Amb la qual és una cosa molt forta, molt greu, i els jutjats de família han de mirar-ho molt prim aquí com s'estableix això. I les incapacitats permanents són pensions que la Seguretat Social i d'altres entitats concedeixen a persones que han perdut la seva capacitat laboral per una malaltia, per un accident, i una cosa i l'altra no té res a veure. Per tant, hem de distingir entre la incapacitat física i la laboral, no?
No, pot ser física també, o sigui... No. Una cosa és una incapacitació laboral que minva la capacitat laboral, minva vol dir aquella persona, i l'altra és la incapacitació per fer... o sigui, és que aquella persona en qüestió que el jutjat declara incapaç civil és com si el tornés a fer, com si fos un nen petit, que necessita un tutor per tots els actes que ha de fer civilment. Però en aquest cas els oients es centraven en la incapacitat física, en aquest sentit. També és veritat que els oients s'han centrat molt en la incapacitat física d'una persona quan deixa de tenir autonomia per si sola i sí que necessita un tutor, com explicàveu molt bé, però també es centraven en explicar el que passa quan una persona perd autonomia laboral, que no incapacitada per tot, sinó només laboral. Potser anàvem més per aquí, la petició dels nostres oients aquesta nit. I en si el que es demanava era quan es pot demanar la incapacitat o qui la dona en aquest sentit. Quan se li pot donar això? S'ha de sol·licitar, és la família que ho sol·licita, la família molt directa. Bueno, és el que deia aquesta oient, és que intentava, aviam si trobava algú que li hagués passat per aquesta mateixa situació. Ella demanava si aquella persona en qüestió, la que fos declarada hipotèticament incapacitat civil, si podria comprar o vendre. I jo dic no. No tindrà cap tipus de dret civil, ni votar no podrà. Bueno, diguéssim que està incapacitada completament, no? Totalment. I després una pregunta. Ja ho vaig sentir l'altre dia, que feu una roda d'energia. Jo vull saber si això té algun tipus de fonament científic, perquè no ho havia sentit a dir mai. Bé, doncs, queda aquí la pregunta i a partir d'aquí els espectadors, els oients que ens estan escoltant, doncs hi poden dir la seva. T'agraïm moltíssim la trucada. Gràcies. Recta final del programa. Saludem al Dani. Dani, bona nit. Hola, bona nit. El micro tot teu. No, només... Bueno, primer voldria dir-li a aquesta senyora que és molt legítim, que parlava que no hi ha res... És a dir, que si això de la roda energètica que no tenia cap fonament... Bé, ella demanava si existia. Sí, jo li diria que hi ha moltes coses, fins i tot els científics que no cientifistes, com semblava que era ella, que òbviament doncs, hi ha moltes coses que no estan fonamentades estrictament en el mètode científic. No sé, com podria explicar la fe, per exemple, d'aquesta senyora, o com podria explicar que un gos mor d'inanició sobre la tomba del seu amo i repetidament li posen menjar i beguda i el gos al final acaba morint. O sense anar més lluny, aquest últim cas d'una gossa, que ara no recordo ben bé, que es va posar estirada a l'hospital fins que... No crec que hi hauria cap científic que pogués explicar això d'una manera, valga la redundància, científicament. Però bé, és legítim que cadascú pensi com vulgui. I simplement el noi que ha dit que si era ètic canviar el pensament, alguna cosa així era, canviar el pensament. Sí, fer que pensin com tu. Jo és que crec que no, crec que, a veure, és tot molt relatiu. Si tu veus que estàs educant un fill o tu ets tutor d'una persona gran i veus que aquesta persona gran doncs, no té la suficient o té eines emocionals però no sap utilitzar-les i es passa tot el dia doncs, capficada i pensant en què es morirà i pensant en negatiu, una manipulació, diria, positiva seria tu fer-li canviar aquest pensament si ella no és capaç perquè pensi en positiu, perquè, òbviament, està demostrat que serà més feliç, que riurà i que viurà millor els anys que li restin de vida. Estic posant casos concrets, però, òbviament, entre adults, crec que cadascú, jo per exemple, soc creient, però jo no se m'acudiria mai a un ateu dir-li, oye, tienes que creer en Dios. No, escolta, tu pensa com vulguis. Mentre a mi em respectis i no m'afectis negativament, tu pots pensar com vulguis. Jo crec que tot es tracta d'una qüestió de respecte mutu. Molt bé, doncs gràcies, Dani, per la trucada. Bona nit. Agustí. Doncs com aquell qui ni vol la cosa, i hem passat una nit més junts responent les vostres qüestions i ja sabeu que podeu seguir fent a través del nostre perfil d'Instagram a través del PONCAT Media. Aquí ens podeu deixar les vostres consultes i nosaltres ens posarem en contacte amb vosaltres, us trucarem per entrar en directe si ho voleu, això sí, per preguntar o bé per participar en les respostes. Que tingueu una dolça bona nit. Fins demà.